Encetem l'agenda d'aquesta setmana a ritme del segon treball discogràfic del Segona Mà. Els reusencs porten 7 anys dalt dels escenaris i ara presenten un disc amb 10 cançons plenes de diversitat musical, de salsa, rock, pop i reggae, i lletres que despullen la realitat del grup. Segona Mà actuaran divendres i dissabte a Lo Submarino. Xerí Maraster és una de les cares més conegudes de les Terres de l'Ebre. Després de col·laborar amb diverses bandes, el Xerí va decidir centrar-se en el seu projecte personal. Amb l'anterior disc ja va sumar diversos premis i ara puja a l'aposta en Polinèsies, un viatge per un univers íntim en què el músic reflexiona sobre l'aïllament que implica la individualitat. Maraster actuarà al costat dels tarragonins Mostassa, que presentaran el seu primer disc, El que vam ser. Els amants dels cotxes antics tenen una cita aquest cap de setmana a Epoch Auto, la fira dedicada als cotxes i les motos d'època. Allí hi trobareu tot tipus de vehicles i peces de recanvi que acostumen a ser difícils d'aconseguir als circuits habituals. Però si el que preferiu és anar al teatre amb la família, el vostre lloc és el Teatre Fortuny. La companyia Nu presenta Maura el dinosaure, un espectacle ple d'humor i tendresa que narra les vivències d'una nena i el seu amic inseparable, un dinosaure blau i gros de punxes blanques. La Soul Machine presenta el seu tercer disc aquest dissabte al Bertrina. En aquesta ocasió, la banda de soul i funk de Falset aposten per una sonoritat i unes lletres plenes de vitalitat i optimisme que apel·len a les coses petites de la vida. Parlant de música, la banda sinfònica de Reus i la cobla Reus Jove actuaran aquest diumenge al Teatre Bertrina dins del cicle Reus a quatre bandes amb un concert que porta per nom Música Sinfònica Catalana. I el Brevium aixecarà el taló amb la companyia ACL Cine i el seu primer espectacle, La Intervenció. El seu objectiu és posar en evidència un dels mals que més afecta la societat, la hipocresia. En clau d'humor, aquesta comèdia d'embolics pretén retratar diferents tipus i graus de falsetats, fingiments i egoismes camuflats. Tornem a la Japan perquè dissabte serà el torn de Pantaleó i el seu darrer disc, L'Apartament, 9 cançons coloristes de pop en català pensades per ser portades dalt d'un escenari. La Sala Santa Llúcia, per la seva banda, continua aquest diumenge el cicle de teatre alternatiu amb la companyia Carro de Baco i el seu premiat espectacle La Set. El muntatge se situa en un apartat desert, lluny de la llei, on un individu cita un altre per resoldre temes pendents sense retre comptes a la justícia. Intriga, venjança i horror s'entrellacen en aquest thriller. I abans d'acabar, un parell de punts més. L'escriptora Maria Lluïsa Amorós presentarà la seva darrera novel·la, La casa de Rose Warren, aquest dissabte a la Biblioteca Xavier Amorós. I a la taverna Despertaferro celebren la festa de la cervesa artesana. Hi haurà tastos, concursos de beure cervesa, música i maridatge gastronòmic.